Esperem un parell de minuts que acabin d'arribar els regidors. Bon dia a totes i a tots. Donem per iniciat aquesta sessió extraordinària que se celebra en data d'avui divendres 20 de juny. Agrair a totes les persones que ens acompanyen avui aquí, des de les persones que venen dels col·legis professionals, alcaldes, també veïns i veïnes que ens volen acompanyar. I dit això, en primer lloc i abans de començar pròpiament el que és el debat sobre el punt, ara també arriba el rector, aquí aprofitem per saludar. Donaré la paraula a la que exercirà, diguéssim, de portaveu de l'Associació de Veïns de Can Gibert del Pla, que ha demanat poder intervenir en aquest punt, que en aquest cas és la senyora Anna Ballesteros. Pot venir fins aquí davant, senyora Ballesteros. Vostè tindrà 5 minuts per intervenir, defensar el seu posicionament sobre aquest tema i un cop hagi intervingut els 5 minuts podrà tornar al seu lloc i ja està, i comencem el debat del punt. D'acord? Per tant, ara està arribant la interventora. Molt bé, doncs, si vol, pot començar quan vulgui, senyora Ballesteros. Bé, bon dia a tothom. Primerament, vull començar dient que l'objectiu de construir el nou campus de salut Josep Trueta és compartit i irrenunciable per tots i totes i això ja ho hem dit sobradament. Mirin, en aquest any que portem de lluita i de mobilitzacions ens hem dit que traslladaran al parc. El parc que ens voleu talar per edificar blocs de pisos té una superfície superior a 20 piscines olímpiques. Un parc amb gairebé 400 arbres adults no es pot traslladar, no és una escultura. Un refugi climàtic com el Parc Jordi Vilamitjana no es pot traslladar. Al parc també ens han dit que el parc serà més gran. Doncs mirin, segons els estudis dels nostres assessors i urbanistes, la proposta que presenten no només fa perdre més de 5.000 metres quadrats de zona verda, sinó també un gran refugi climàtic i 12.000 metres quadrats d'equipaments municipals que s'havien de destinar als barris, que si bé es canvien per un bé provincial, els equipaments municipals en un dels barris més densament poblats de Girona també són necessaris. També ens han dit que falten vivendes. Doncs bé, ara recentment ha sortit un estudi, diu, segons el treball de final de grau que ha realitzat un estudiant de la UDG i que ha analitzat més de 21.000 anuncis a la plataforma d'Airbnb, a Girona hi ha 587 habitatges anunciats a Airbnb, dels quals el 22% són il·legals. A Girona tots sabem que hi ha centenars de vivendes no ofertades a la ciutadania perquè o bé estan tancades o bé estan destinades a usos turístics. I a Girona està ple de solars buits i abandonats des de fa anys on es pot construir tanta vivenda com creieu necessari. També ens heu dit que us falten diners per pagar terrenys i la urbanització del sector. Doncs bé, la Generalitat, com tothom sap, ja ha ofert els diners i l'assessorament tècnic per desencallar el problema i assessorar l'Ajuntament de Girona en el planejament urbanístic, el qual és competència municipal, en el cas que hi hagués la voluntat de salvar el Parc Jordi Vilamitjana. Assessorament que, pel que es veu, no s'ha arribat a fer, ens agradaria saber per què. També ens heu dit que l'oferta de la Generalitat és fum i que podria atrasar el clínic. Mirin, la consellera de Salut, Olga Pané, ja ha dit públicament, i dic textualment la notícia del Diari de Girona, Pané afirma estar tranquil·la amb el calendari del Trueta, la consellera de Salut sosté que l'acord dona més garanties i alternatives al consistori. Notícia on la consellera també assegura haver parlat amb l'alcalde, a més d'afirmar que també ho ha fet la consellera d'Economia i el president de la Generalitat. I diu textualment, no sé qui més espera que parli amb ell perquè no hi ha més autoritats. De la mateixa manera, el coordinador del projecte del nou Trueta, Ferran Cordó, ha afirmat a Ràdio Girona, i torno a citar textualment,
Sobre la por que el nou clínic de Barcelona pugui tenir més prioritat que el Trueta ha estat taxatiu, no és una cursa. El clínic és una prioritat per al govern de la Generalitat de Barcelona i el campus de salut ho és per al govern de la Generalitat de Girona. Cordon ha afirmat que la prioritat del govern pel projecte gironí no és només una percepció, és una evidència. La prova és que el govern manté l'objectiu d'inaugurar el campus de salut l'any 2031. A més, com els hem fet arribar aquesta setmana, la modificació urbanística que proposen podria vulnerar diverses lleis que podrien arribar a encallar el projecte del futur campus. Cito ràpidament perquè no entrarem tampoc en temes d'aquest tipus, però una de les lleis que ens han comentat que podia estar incomplint és el Reial Decret Legislatiu 7/2015 de 30 d'octubre, text refós de la Llei del Sòl i Rehabilitació Urbana. Urbanitzar per raons financeres, no urbanístiques ni sanitàries desvirtua la finalitat del sòl públic. També el Decret Legislatiu 1/2010 de 3 d'agost, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Urbanisme, la Llei 42/2007 de Patrimoni Natural i Biodiversitat. Edificar sobre un refugi climàtic urbà és una regressió ambiental clara, incompatible amb els principis d'aquesta llei. Llei 7/2021 de Canvi Climàtic i Transició Energètica. Votar a favor d'urbanitzar un parc per donar compliment a l'obligació del repartiment de beneficis i càrregues vulnera directament aquesta llei i amb més motius on la Generalitat de Catalunya ja ha ofert el finançament necessari. A més, aquest parc es va cedir al seu dia a l'Ajuntament com a contraprestació a les edificacions residencials i comercials de la zona Mas Masó. Per tant, es va cedir amb aquesta finalitat i ara l'Ajuntament no pot tornar a utilitzar el mateix terra per edificar-lo amb l'excusa que l'espai lliure se situa en una altra zona. També la Llei 40/2015 del règim jurídic del sector públic. Actuar contra l'interès ambiental general, ignorant l'oferta de finançament de la Generalitat i sense necessitat urbanística real, podria derivar en responsabilitat jurídica per a l'Ajuntament i els representants electes. L'article 47 de la Constitució espanyola. Aquest article consagra el dret a un habitatge digne i adequat i exigeix que l'ús del sòl es reguli d'acord amb l'interès general, prohibint expressament l'especulació. La destrucció d'un gran parc urbà per generar ingressos amb fins aliens de la seva funció social contradiu amb aquest principi constitucional perquè prioritza una operació financera sobre l'interès ambiental i urbà col·lectiu. L'article 47 de la Constitució espanyola. Urbanitzar un refugi climàtic sense justificació objectiva i amb alternatives raonables constitueix una infracció clara d'aquest dret fonamental i del deure de protecció ambiental. A més, l'actuació podria implicar l'obligació de reparar el dany causat tant ambiental com institucional. I finalment... L'informo que porta 5 minuts 45 segons, li tenia 5 minuts, per tant hauria d'anar acabant. Val, perdoneu. I finalment la sentència del Tribunal Suprem 882/2023 de 30 de juny. Aquesta sentència fixa doctrina sobre el principi de no regressió ambiental indicant que qualsevol modificació urbanística que redueixi el nivell de protecció ambiental requereix una justificació tècnica i jurídica rigorosa i ha d'estar motivada amb un interès públic prevalent i no merament econòmic o polític. La justificació de voler situar una part de l'hospital a Girona no constitueix interès públic suficient ni motivació legalment vàlida per utilitzar un canvi urbanístic regressiu. I finalment... Quan dic que ha d'anar acabant és que ha d'acabar. Sí, perdó. Bé, tornem a repetir. Nosaltres som els primers que volem acollir el futur campus de salut. A dia d'avui i després d'un any de mobilitzacions i lluita, encara no conec a ningú que estigui en contra del campus. Esperem que votin amb sentit comú. El parc no es toca. Senyor Ballesteros, moltes gràcies. Ara demanaria silenci perquè puguem continuar amb la normalitat d'aquest plenari extraordinari i per tant demanaria al senyor secretari, sisplau, que llegeixi el punt de la proposta. Proposta d'acord dictaminada per la Comissió Informativa que en el punt primer estableix desestimar la totalitat de les al·legacions presentades de conformitat amb l'informe tècnic i l'informe jurídic emesos en data 5 de juny de 2025, els quals s'adjunten com a annex a la present. Segon, aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Girona número 83, referent al nou campus de salut Josep Trueta. Tercer, traslladar l'expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona i sol·licitar l'aprovació definitiva de la present proposta de modificació puntual. Moltes gràcies. Per defensar aquesta proposta té la paraula el regidor d'Urbanisme i de Planejament, el senyor Lluís Martí. Tots els portaveus han estat informats que tenen 10 minuts per defensar el seu posicionament en aquest punt. Moltes gràcies, alcalde. Molt bon dia a tots i a totes.
Bé, com ha comentat el secretari general, del que es tracta en aquest punt, únic punt del ple d'avui, és aprovar provisionalment la modificació 83 del nostre planejament d'ordenació urbana, que com sabeu el que es tracta és fonamentalment de fer possible el campus de salut. No us negaré i no enganyaré ningú perquè per mi és un motiu d'orgull i satisfacció poder defensar aquest punt que ens ocupa avui. Pensem que d'alguna manera amb l'aprovació provisional que farem avui, que si Déu vol doncs, pugui resultar aprovada, el que farem és culminar d'alguna manera tot el que és el procediment a nivell de planejament urbanístic, que era la nostra responsabilitat per tal de fer possible posteriorment poder donar uns terrenys per tal que la Generalitat de Catalunya, la nostra administració del nostre país, pugui acabar construint aquest campus de salut tan desitjat. Fixeu-vos que d'alguna manera no es tracta res més que, i això segur que no m'equivoco, és l'objectiu prioritari que teníem o que tenim en aquest mandat tots els membres del govern, tots els companys i companyes que segur que estan tan orgullosos i satisfets com jo mateix. De fet, fixeu-vos que ha estat un treball que ha estat molt intens, ha estat un treball intens que ja va començar fa forces anys, ja en l'anterior mandat. Fixeu-vos que una mica el punt de partida va ser la signatura del protocol el 17 de juliol de 2020 entre la Generalitat, l'Ajuntament veí i amic de Salt i nosaltres mateixos, l'Ajuntament de Girona, i per tant va ser aquell el punt de partida a partir del qual vam haver de fer tot un seguit d'anàlisis, comprovacions i feines que realment han estat molt feixugues, molt intenses, però també, per què no dir-ho, molt interessants. Fixeu-vos que el planejament urbanístic d'alguna manera és especialment interessant i transcendent. Per què? Perquè d'alguna manera és una eina que permet dibuixar el futur de la ciutat, adaptant les previsions a allò que la majoria dels ciutadans representats, evidentment, en el ple municipal, consideren que és el millor per la ciutat, per la generació actual i sobretot també per les generacions futures, perquè evidentment aquesta és la feina del planejament. I evidentment a ningú se li escapa que el projecte del campus de salut Josep Trueta de Girona i Salt no és un projecte qualsevol, és el projecte i és un projecte que condicionarà i condicionarà per bé el futur de la ciutat, de la demarcació i del país. Deixeu-me també, no pot ser d'una altra manera, no puc deixar d'agrair a la feina dels serveis públics municipals que han intervingut en aquesta feina tan intensa. Evidentment han estat molts, però si ho he de significar en alguns, voldria esmentar especialment el cap d'urbanisme en Xavier Artés, el cap de planejament en Pep Solà Morales, el tècnic de planejament en Jordi Omatell i evidentment el secretari general i tot el seu equip de secretaria, que han fet una feina realment molt intensa, que és complexa, perquè el planejament és així, és complex, però des del meu punt de vista han fet una feina excel·lent i per tant això és el que ens fa estar més tranquils, ho dic en relació amb algunes afirmacions que des del meu punt de vista estan força desencertades en el sentit, dic, de la pulcritud tant a nivell tècnic com a nivell jurídic. Estem, com dèiem abans, al començament de l'aprovació provisional d'aquesta eina de planejament. Fixeu-vos que les eines de planejament el que hi ha és un procediment bifàsic, primer amb una aprovació inicial i provisional que es fa en seu municipal i després l'aprovació definitiva que es porta a terme per part dels òrgans competents de la Generalitat de Catalunya. Ara, com deia, culminem la fase municipal. El 10 de juny del 24 es va aprovar inicialment la modificació, avui, si Déu vol, aprovarem la provisional i per tal de poder fer aquesta aprovació provisional abans del que s'ha hagut de fer preceptivament, perquè així ho estableix la normativa, és un tràmit d'informació pública i així mateix un tràmit d'emissió, petició i emissió posterior dels informes sectorials preceptius que estableix la normativa. En aquest sentit, dir o referir simplement, i això es pot trobar a l'expedient, no és cap misteri, s'han presentat fins a 9 al·legacions, algunes de les quals després s'han complementat fins i tot amb caràcter posterior a l'acabament del tràmit d'informació pública, però també s'han analitzat igualment aquests complements i també s'han demanat i evacuat 11 informes sectorials, 11 informes sectorials de tot ordre que, com poden imaginar, van des del que pugui ser els informes de matèria de la xarxa de sanejament, d'abastament, purament el tema hidràulic, temes ambientals, temes urbanístics que van més enllà del municipi, per tant, supramunicipals, temes d'interior, temes de protecció civil, temes de ministeris de l'administració de l'Estat que tenen a veure o tenen alguna cosa a dir. Per tant, la panòplia d'aquests informes és realment important i la feina que s'ha dut a terme ha estat molta, com deia abans, i intensa de cara a analitzar
un per un aquests informes, què es deia, com es deia, quines consideracions es feien i a més també analitzar una per una les al·legacions que s'han presentat, al·legacions que evidentment tenen tota la legitimitat primer per part d'aquelles persones o entitats que estan directament afectades o es pot considerar que tenen drets afectats o interessos legítims afectats, però també, segurament saben vostès, i si no ja els hi comento, en l'àmbit del que és l'urbanisme hi ha l'acció pública i en tot cas en aquests àmbits d'informació pública qualsevol persona que tingui interès, qualsevol entitat pot manifestar el que consideri convenient o adient en relació amb el que s'estigui plantejant. En qualsevol cas, vistos els informes, analitzades les al·legacions, al final el que s'ha fet per tal de portar a aprovació provisional aquesta documentació és analitzar, com deia, un per un i de tots aquells informes que s'han fet consideracions s'han introduït, s'ha argumentat el per què s'entén que ja s'incorporen o es tenen en compte i quan a les al·legacions, per bé que com deia abans s'han analitzat intensament i s'han vist quins arguments es plantejaven, s'han desestimat perquè es considera que la proposta és correcta en els seus termes. Fixeu-vos que d'alguna manera, si ens fixéssim en el que va ser objecte d'aprovació inicial i el que serà objecte d'aprovació provisional, si Déu vol, hi ha petites, modificacions molt petites, que en cap cas són substancials, que el que s'ha intentat és que siguin millores en relació a aquelles consideracions que s'han rebut fonamentalment dels informes i el que fan o el que han fet és fins i tot incrementar qüestions que segurament han estat un dels motius de les eleccions que s'han presentat a nivell d'espais lliures, que s'ha incrementat aquestes superfícies d'espais lliures no només el planejament vigent sinó del de l'aprovació inicial o millorar d'alguna manera aquell àmbit residencial que s'ha generat per tal que pugui ser encara més amable i pugui tenir una rellevància més acurada. En qualsevol cas, fixeu-vos que amb aquesta proposta que aprovarem provisionalment l'objectiu s'aconseguirà plenament, objectiu inicial que teníem que no és cap altre que per una banda oferir aquells terrenys que comentàvem a la Generalitat de Catalunya, que evidentment s'han de cedir lliures de càrregues perquè puguin fer el seu fet, però no només això, sinó que amb aquesta relectura que es fa del l'àmbit de planejament es millori absolutament l'àmbit afectat. Evidentment ja sabem, perquè s'ha dit i comentat, que es recol·locarà el Parc Jordi Vilamitjana. Aquesta recol·locació el que suposarà no només és una recol·locació, sinó que és ajustar-la encara més a projectes que ja tenia l'Ajuntament, com és el projecte Vora, per tal de configurar aquest corredor Güell-Marroc. Aquest corredor Güell-Marroc... Sisplau, els agrairia, quan ha intervingut la portaveu, tothom ha fet silenci i per tant també quan intervinguin els portaveus dels diferents grups hem d'estar en silenci. Gràcies. Gràcies, alcalde. Com deia, aquest corredor Güell-Marroc, que d'alguna manera connectarà amb la plana agrícola, això és el que ja s'establia en el projecte Vora, un gran projecte que encara està una mica a les beceroles però que ja s'han fet actuacions. També, evidentment, el que ha suposat això és haver d'utilitzar l'ubicació actual del Parc Jordi Vilamitjana, que com dic es desplaça per fer una ordenació que permeti un àmbit residencial que sense cap mena de dubte és molt necessari en el moment actual. Sabem que en l'àmbit de l'habitatge hi ha uns dèficits importants i que tothom hi està treballant fort, tant la Generalitat com evidentment els ajuntaments i el nostre, amb la mesura del possible, molt i molt. Aquí generaran 427 habitatges nous, 184 dels quals seran de protecció, per tant, habitatge assequible pels nostres joves i per aquella gent que es vulgui quedar a Girona a viure. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo entenc que l'aprovació d'aquesta proposta, si més no a nivell provisional a la nostra ciutat i esperem que també definitiva a la Generalitat, és un èxit i és un èxit indiscutible. I aquest èxit indiscutible jo crec que ha vingut refermat d'una forma molt clara per la signatura del protocol que d'alguna manera ratificava el protocol de 2020, la signatura, repeteixo, del protocol del 17 d'abril de 2025, signatura evidentment amb el president de la Generalitat, amb els mateixos actors que hi havia al començament, Ajuntament de Salt i Ajuntament de Girona, més la Universitat de Girona, que és un actor indiscutible també en aquest campus de salut, que com tots sabem no es tracta només d'un nou gran hospital de nivell 5, d'un nou gran hospital que ofereix tractaments i tot el que es pugui pensar des del punt de vista hospitalari, sinó que ve afegit amb tota aquesta càrrega d'innovació, de tecnologia i sobretot d'un nou campus a nivell universitari de la Universitat de Girona, que sabem que és una peça cabdal, una infraestructura de ciutat indiscutible a Girona i que per tant tot això confluirà, com deia, en aquest model d'èxit. No sé, alcaldes, quan anem de temps? 20 segons. 20 segons? Doncs bé, crec que ho podem deixar aquí i moltes gràcies. Moltes gràcies, disculpeu que avui no hem posat el rellotge.
En tot cas, jo ho vaig controlant per aquí al mòbil, vostès també ho poden controlar cadascú amb el seu aparell, però en tot cas ara el senyor Mínguez té 10 minuts per fer la seva intervenció. Sí, gracias, señor alcalde. Ya de entrada, ahora y al principio de mi intervención, quiero dejar claro que en el Grupo Municipal de Vox estamos a favor de la construcción del campus de salud. Decimos sí al campus de salud, pero este sí que decimos en Vox es diferente al sí que dice el equipo de gobierno. Porque nosotros decimos sí al campus de salud y decimos también sí al parque Jordi Vilamitjana. En cambio, para el equipo de gobierno, para la CUP o Guanyem, para Junts, para Esquerra, decir sí al campus de salud significa decir no al parque Jordi Vilamitjana. En Vox creemos que el parque Jordi Vilamitjana es un espacio imprescindible para la ciudad de Gerona y sobre todo para los vecinos de los barrios de Can Gibert, de Santa Eugenia y también de Sant Narcís, máxime teniendo en cuenta la densidad de población existente en dichos barrios. Precisamente por ello, este grupo municipal presentó en su momento alegaciones a la modificación del plan urbanístico, alegaciones que presentamos para que no se tocara el parque, no se tocara la zona verde. Pero son alegaciones que, como ustedes saben, van a ser desestimadas en esta sesión plenaria, al igual que van a ser desestimadas las que han presentado otras personas y entidades. Y es que, no nos engañemos, el equipo de gobierno se ha empeñado en hacer incompatible la construcción del campus de salud con el mantenimiento de la integridad de la zona verde del parque Jordi Vilamitjana. Nosotros, en cambio, pensamos y estamos convencidos de que ambas cosas son compatibles, pues por un lado, si se desplazara el proyecto de construcción del campus de salud unos cientos de metros más allá, sin afectar de la manera que afecta a los actuales propietarios privados, no sería necesario tocar el parque. Pero claro, esta opción no la quiere el equipo de gobierno de la ciudad de Gerona porque puede más su ego, ya que todo el protagonismo se lo llevaría al municipio de Sal, que es donde estarían íntegramente todos los terrenos del campus de salud. Por otro lado, el parque Jordi Vilamitjana aún se podría salvar con el actual proyecto de construcción del campus de salud si, en lugar de acudir a la vía de compensación a los propietarios privados por sus terrenos, se opta por la vía de la expropiación. Esta última opción, la de la expropiación, era impensable hace unos meses, porque no nos engañemos, la ciudad de Gerona no dispone de fondos suficientes para llevar a cabo las expropiaciones necesarias. Se calcula que serían necesarios unos 10 millones de euros. Ahora bien, en las últimas semanas ha trascendido a los medios de comunicación la oferta de la Generalitat en el sentido de que la propia Generalitat está dispuesta a poner el dinero necesario, esos 10 millones a los que me he referido, para llevar a cabo las expropiaciones necesarias para tirar adelante el proyecto. De esta manera, si se expropian los terrenos necesarios, no sería necesario en absoluto tocar ningún metro del parque. Y lo que resulta incomprensible y chocante es que el gobierno de la ciudad de Gerona se cierre en banda y diga que no quiere oír tal propuesta, porque dicen que no se les ha notificado oficialmente y que, por lo tanto, el proyecto actual va para adelante, con lo que ello conlleva para la situación en que quedará la zona verde donde actualmente está el parque Jordi Vilamitjana. En Vox creemos que la reacción del consistorio no fue la adecuada cuando se conoció la noticia de que la Generalitat estaba dispuesta a poner el dinero que cuestan las expropiaciones. En lugar de mirar de qué manera se podía enfocar el proyecto urbanístico con el dinero que ofrecía la Generalitat y de esta manera salvar el parque, la primera reacción fue acusar a la Generalitat de deslealtad. Si la propia consejera de Sanidad ha afirmado que no tiene por qué retrasarse la construcción del hospital por el hecho de que ahora se lleven a cabo las expropiaciones, seguimos sin entender la obstinación del equipo del gobierno en continuar con el proyecto actual y cargarse la zona verde del parque. El campus de salud tiene que estar en servicio en el año 2031 y parece que así sería también si ahora se opta por expropiar los terrenos necesarios, o al menos así lo ha afirmado la consejera. Por lo tanto, repito, no entendemos la tozudez del equipo de gobierno. Y como les decía al principio de mi intervención, en Vox estamos de acuerdo con la construcción del campo de salud, pero también estamos de acuerdo en no tocar el parque. Los partidos políticos que forman parte del gobierno, Junts, Esquerra y Guanyem, están a favor de la construcción del campus de salud, pero también está a favor de la desaparición del parque. Y en este punto no coincidimos. Es una pena la terquedad del equipo de gobierno en mantener el proyecto actual cuando hay la alternativa de aceptar el dinero que ofrece la Generalitat, expropiar y construir el campus de salud sin tocar el parque. Por eso, nuestro voto es en contra de la propuesta que nos traen hoy aquí y también les anuncio que estudiaremos la legalidad del proyecto y, en su caso, continuaremos presentando las oportunas reclamaciones ante quien corresponda. Gràcies. Moltes gràcies. I ara té la paraula el senyor Veray. Sí. Moltes gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, demanar disculpes pel meu parlar avui, ja que encara no puc parlar tot bé degut a
l'operació que m'han fet recentment. I per tant demanar-li també una mica d'indulgència, si normalment no gasto mai el temps, però com que entre que no hi ha el rellotge i que parlo malament, no dic les coses malament, parlo malament, potser m'allargo una mica. Mirin, jo la veritat és que tenia una intervenció preparada, però entre el mail que vaig rebre dimecres i la intervenció primera avui aquí, doncs home, canviaré alguna cosa. I també em referiré a vostès, a l'assemblea d'entitats. Perquè miri, com deia el meu pare, si no vols pols, no vagis a l'era. I per tant avui vostès, amb el seu discurs, però sobretot amb el mail que van enviar, avui tindran que aguantar i escoltar el que els direm alguns, entre altres jo. Mirin, jo avui, ho saben tots vostès, segurament algú del públic no ho sap, però jo avui no tenia que ser aquí. No tenia que ser aquí, però hi soc. I soc en contra de l'opinió dels metges, que m'han operat d'un càncer encara no fa 3 setmanes, i de l'opinió de la meva dona i de les meves filles, cosa que tots vostès saben que és molt perillós. Per tant, soc aquí perquè crec que el tema és prou important i necessari, no només per la ciutat, sinó també pel conjunt de les comarques gironines. I ara no faré un llistat de tots els beneficis ni un resum de tots els beneficis perquè tothom ho sap i n'hem parlat moltes vegades. I per això, tot i estar de baixa, he volgut venir. Tot i que el vot del PP avui no és decisiu. De fet, això, avui, em permetria fer populisme i carregar amb qualsevol excusa contra el govern. Però no ho faré. No ha sigut mai el meu estil i no ho faré avui. Considero el projecte de tal importància, segurament, com ha dit el regidor Martí, el més important en els propers anys, que aquest debat hauria d'estar per sobre de sigles polítiques i de tàctiques polítiques. Però escoltin, enviar un mail amenaçador i coaccionador per condicionar la voluntat de vot d'un regidor, d'un càrrec electe, a part de ser poc, per no dir gens democràtic, s'acosta perillosament, molt perillosament, a ser un delicte. Cosa que veurem si ho és o no, però s'hi acosta. Però el que els asseguro que és moralment inacceptable i, a més, i els dic aquí, és de covards. Ja que s'emparen darrere d'una assemblea d'entitats, o sigui, que ningú firma, ningú posa un DNI i fan arribar aquest mail als regidors. I ara els pregunto, a tots els regidors? Tots l'han rebut? Estan d'acord en que s'enviïn mails d'aquest tipus amenaçant que si no fas una cosa pots tenir unes conseqüències? Mirin, deixi'm dir un parell de coses. Jo no soc advocat, però que jo sàpiga, l'assemblea aquesta que firma aquest escrit tampoc és ni un bufet d'advocats ni un despatx d'advocats. Per tant, no deixa ser un retall i enganxa. Però qui li ha explicat tot això? No se senten utilitzats políticament? De veritat han pensat que enviant un escrit com aquest aconseguirien canviar el vot o fer adoptar el vot d'algú? De veritat? Mirin, si hi havia alguna possibilitat que jo, almenys a mi, que el Partit Popular, valorés un canvi de vot o optés per una abstenció, els hi puc assegurar que amb aquesta jugada, magnífica, brillant jugada, no sé on l'han tret, se l'acaben de carregar de dalt a baix. En aquest Ajuntament, algunes vegades, i en temes importants, hi ha hagut, en temes importants que anaven al ple, hi ha hagut informes negatius i desfavorables dels serveis jurídics. Des del PP i des dels grups de l'oposició ho han dit, ho han denunciat i han votat en contra. Però clar, quan els informes dels serveis jurídics de l'Ajuntament són desfavorables, els hi donem veracitat. Però quan són favorables per motius o per interessos electorals, no els hi donem veracitat? I fomentem que hi hagi jugades tàctiques polítiques? Doncs home, permetin que els digui que així no es fan les coses. Però escolti'm, cadascú aguanti i faci el que vulgui, que ja ho trobaran. Bueno. Miri, deixin-me dir també, i això ho tenia que dir perquè crec que cal, que alguna de les situacions que ens trobem avui en dia amb aquest projecte ve provocat per actuacions de formacions que no estaven al govern anteriorment
i que prometien coses que ara no poden complir. Bueno, no passa res, cadascú fa i fa la política que li sembla. Quan algú aspira a governar la ciutat, no es poden fer afirmacions i promeses que potser després no es poden complir. I així estem, aquí estem. La CUP s'ha passat anys en la contra per la contra, en contra de qui governava la ciutat, fos qui fos. I no només en aquest projecte, sinó que tenim exemples en altres temes que afecten la ciutat, on deien una cosa i ara, repeteixo, ara han de fer una altra. Han sentit bé, han de fer, perquè potser no voldrien fer-ho, però ho han de fer. Per què? Perquè hi ha uns terminis, hi ha uns procediments i s'ha de complir. Aquests procediments obliguen a fer. Aquests procediments hi són ara, però també hi eren fa un temps. No és ara un controvern ni contra un govern de la CUP o contra el govern actual. Per tant, crec que tot això ens hauria de fer pensar a tots a intentar fer una oposició més responsable quan no es governa per evitar el que ara ens passa en diversos projectes. No es pot quedar bé amb tothom i prometre-ho tot per arribar a algun lloc. I això, i ara es poden posar com vulguin, senyors del PSC, és el que heu fet vosaltres amb aquest tema. És el que ha fet la... Bueno, no sé com referir-me a ella, si la consellera, la candidata consellera, la consellera candidata, o simplement la Sílvia, perquè sembla que alguna conversa l'han fet fins i tot a títol personal, segons van dir. Vostès són uns grans especialistes en ser a vegades gobierno, a vegades partido, i altres a títol personal, com estem veient últimament. Dit això, voldria fer alguna reflexió sobre el tema que ens ocupa i que, per desgràcia, no aglutina, com crec que hauria de ser, totes les formacions polítiques. Veient els mitjans de comunicació aquests dies, hem vist com des del grup municipal del PSC ens diuen que no passa res si retardem 6 mesos, un any, o 2, i anem tirant, per revisar o quasi reformular el projecte. Doncs, senyors, sí que passa, perquè l'Ajuntament, no el govern, l'Ajuntament de Girona ha de complir uns terminis i ha de complir uns procediments, ja els he dit. I mirin, sí que passa, perquè quan, a més, un projecte d'aquestes característiques, d'aquestes magnituds, comença a tenir retards, reformulacions i altres contratemps, sol acabar malament. I Girona no es pot permetre aquest luxe. I vostès no poden al·legar desconeixement dels procediments, perquè vostès han governat a Girona, senyors del PSC. Per tant, mirin, jo sé que vostès, ho sé perquè els conec alguns personalment, sé que vostès tenen molta confiança, igual que l'Assemblea, tenen molta confiança en aquest últim anunci del president Illa sobre el pacte amb els comuns. Per cert, el mateix president Illa, que va prometre uns pressupostos abans d'acabar el desembre, que després els va reprometre els pressupostos pel primer trimestre del 25 i que avui en dia diu que no hi haurà pressupostos. Bueno, ara surten 10 milions pactant amb els comuns, que saben on és el parc perquè va venir un dia un diputat de Barcelona i el va visitar i poca cosa més. Però, senyors, una de dos, o vostès tenen informació privilegiada i si és així, els demano que ens ho expliquin a tots o vostès són uns il·lusos. Perquè l'anunci, a part dels 10 milions, és un brindis al sol. No diu, enlloc diu, ni com es farà, ni què es farà, ni quan es farà. No. Per tant, no passa de ser un acord de bones voluntats. I els puc assegurar que només amb bones voluntats no es va enlloc, i menys amb un projecte com aquest. Mira, el projecte del Trata és un projecte que s'inicia el 2014, anem lluny, Les administracions ens passem, o es passen, 4 anys discutint si el fem aquí o el fem allà, per acabar decidint, al cap de 4 anys, acabar decidint de fer-lo on els professionals, els metges, van dir que es tenia que fer, a davant del Santa Caterina. Escolti'm, ja hem perdut massa temps. Els puc assegurar, per experiència, perquè ja he estat aquests dies, que el Trueta necessita ja un nou Trueta. Miri, dit això, vull agrair les explicacions del que es proposa davant les peticions de canvi del projecte, a petició entre altres de l'ACA, perquè l'experiència amb l'ACA ens diu que quan es topa amb ella, els grans problemes esdevenen impossibles, els senzills es converteixen en grans i les petites coses, que és el que teníem que fer, petits retocs, acaben en greus contratemps. Per tant, encara ens en sortim prou bé i ràpid. Miri, des del PP el que volem és que les coses es facin bé, però també es facin sense demores innecessàries. I vaig acabant. No sé si he acabat els 10 minuts o no, però vaig acabant, senyor alcalde. Bueno, si no vol escoltar-me pot marxar, Vaig acabant. És sobradament conegut que des del PP estem ideològicament molt lluny del govern.
bàsicament amb allò que els uneix, que és el seu independentisme, i en desacord amb molts temes i actuacions d'aquest govern. I així ho dic en molts de plens, temes com la neteja de carrers, la recollida de taxes escombraries, temes de seguretat i d'altres temes que avui no toca parlar-ne. Però miri, jo els hi vaig recordant de tant en tant. Però per coherència política amb el projecte de fa molt de temps i perquè ho creiem del tot necessari i amb l'inestimable ajut del mail enviat, de l'escrit enviat per mail per l'Assemblea d'Entitats, donarem suport a la proposta i votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, Jaume. 10 minuts i 30 segons. Per tant, has complert sobradament i sobretot agrair-te que en el moment en què estàs i esteu hagis fet aquest esforç per participar del debat polític. I ara té la paraula la senyora Bea Esparrín en nom del Partit dels Socialistes de Catalunya. Gràcies. El nou campus de salut de Girona és, sens dubte, la gran inversió de la ciutat aquest segle XXI. I això no cal que ningú ho expliqui als veïns i veïnes de Santa Eugènia i Can Gibert del Pla, perquè ho saben millor que ningú. Per això han vingut avui aquí a seguir el ple i fa un moment ens han exposat les seves consideracions. Mai no han posat en dubte la importància del projecte i sempre l'han defensat amb fermesa i convenciment. Tampoc ningú pot afirmar, sense faltar greument a la veritat i amb clara mala intenció, que els socialistes de Girona haguem posat cap obstacle a aquest projecte. Cap ni un, ni ara ni mai. I poden revisar tot el que vulguin, no trobaran un sol gest en contra. Sempre que s'ha votat sobre alguna qüestió del campus de salut, hem prioritzat el campus de salut. Alguns menteixen, enganyen, tergiversen, amb l'única intenció de no fer un debat real sobre el campus de salut. Fa anys que aquest grup municipal va deixar clar que no posaria entrebancs a la creació del campus de salut. I així ha estat, repassin l'hemeroteca. Encara pensem que hi ha alternatives millors a la proposta del govern actual. Cap altre grup d'aquest plenari pot afirmar que està més a favor del nou campus de salut que el nostre. No en vam qüestionar mai la necessitat, ni quan es proposava la ubicació a Sant Pons, ni quan es parlava de Domeny, ni tampoc quan es va dir que seria davant del Santa Caterina. El que defensem no és una ubicació concreta, sinó un projecte sòlid, fonamentat en criteris tècnics, de mobilitat i de servei a la ciutadania. Un projecte que reforci els recursos sanitaris no només de Girona, Salt i Sarrià de Ter, sinó pensant en clau d'àrea urbana i de totes les comarques gironines i que obri la porta a una nova etapa de transformació urbana per la ciutat. També hem advertit de forma reiterada que les compensacions plantejades per l'Ajuntament als propietaris del Mas Sureda i del Mas Beissolà podrien suposar la pèrdua de zones verdes i equipaments a Santa Eugènia i Can Gibert. Malauradament, el temps ha confirmat que aquella preocupació estava ben fonamentada, com constatem avui. Des del nostre punt de vista, la construcció del nou campus de salut és perfectament compatible amb preservar el parc. Ho era el 2022, quan aquest plenari va aprovar una moció del nostre grup que instava a impulsar el projecte sanitari sense afectar les masies catalogades ni les zones verdes de Santa Eugènia i Can Gibert. El seu grup, senyor Salelles, hi va votar a favor. Avui aquella moció de 2022 pren més sentit que mai. Aquest era el consens. La majoria plenària d'aquesta ciutat ho volia així. Guanyem té i tindrà aquest grup municipal al seu costat si vol replantejar-se la qüestió. Hi ha operacions urbanístiques molt més complexes que troben millors solucions. No són mai un entrebanc, més aviat són un salt endavant formidable per fer les coses bé. Davant d'aquest escenari, només hi ha dues opcions possibles, o bé presentar a la Generalitat una altra opció diferent o bé cedir aquesta planificació. Amb la proposta d'avui sembla que tanquin les portes a una opció millor i més eficient. Semblaria que fins ara han adoptat la mateixa estratègia que amb el tema de les escombraries, no escoltar ningú i tirar pel dret. No creiem que sigui la naturalesa de Guanyem actuar així, especialment quan es defineix com un govern que es governa a Girona per la seva gent, i amb aquesta forma de fer únicament hi perd Guanyem. La Generalitat ha deixat molt clar el seu compromís absolut amb el nou campus. És una prioritat per les comarques gironines i pel país. Manté els acords i respecta que sigui l'Ajuntament de Girona qui adapti el planejament urbanístic per fer-lo viable. És l'Ajuntament qui té les competències de planejament. És l'Ajuntament qui té les competències per dir com i on es farà el campus a Girona. Avui s'aprova de manera provisional el planejament. La seva proposta afecta el parc i ho aprova perquè vostè en té la competència. Per tant, a qui li pertoca presentar una proposta, reitero, és a l'Ajuntament. Insisteixo en l'oferiment de pensar una proposta diferent i aquest grup municipal li estén la mà si vol fer-ho.
La Generalitat s'ha posat a disposició i ha ofert suport tècnic i finançament per expropiar els terrenys que permetrien una alternativa sense afectar el parc, si vostè ho vol estudiar. Ara només espera una proposta clara i definitiva de l'Ajuntament. Per tant, l'alternativa hi és. Una altra cosa és que vostès han volgut interpretar la posició, l'oferiment del Govern de Catalunya, com una imposició. Però no és així, no ha sigut mai així. Un pot respondre pel que diu, però no com pels altres decideixen malinterpretar-ho. I en aquest cas, aquesta mala lectura allunya la solució, endarrereix el projecte i perjudica la ciutadania. El Parc Jordi Vilamitjana és un espai públic que forma part del dia a dia de milers de persones. Potser algú no ho sàpiga qui era en Jordi Vilamitjana. Vols que repeteixi? No. Potser convindria que l'Ajuntament expliqués que en Jordi Vilamitjana va ser articulista i un professor de català que ajudava els seus alumnes a pensar, a decidir, a créixer, a estimar la llengua i el coneixement, que els ensenyava a escoltar i els impulsava a ser lliures. El parc també és això, un homenatge a uns valors compartits. Els parcs són infraestructures essencials pel benestar social, no són un luxe, són una necessitat. Segurament vostès volen passar la història com el govern que va fer realitat el Nou Trueta, però si persisteixen en aquesta via, corren el risc de ser recordats com el govern que es va carregar el Parc Jordi Vilamitjana, en contra de l'opinió de 2 barris sencers. Fer desaparèixer la meitat del parc per poder construir l'hospital és una contradicció flagrant. Hi ha estudis tant nacionals com internacionals que corroboren que els parcs urbans són molt més que espais d'esbarjo, són infraestructures de salut pública. Els barris com Santa Eugènia i Can Gibert, sotmesos a una forta pressió urbanística, destruir un parc consolidat va en contra de tot el que defensem sobre lluita contra el canvi climàtic, qualitat de vida i salut mental. Preservar-lo no és cap romanticisme verd, és bona planificació urbana, és protegir la salut pública, és defensar una ciutat que té cura de la seva gent i del seu entorn. No entenem per què s'han negat a estudiar alternatives que permetrien fer realitat el Nou Trueta sense aixecar el rebuig veïnal. Tracten la realitat amb la mateixa tossuderia, amb la mateixa insensatesa, amb la mateixa incapacitat d'escoltar que en la qüestió de les escombraries. I a vostè, senyor Salellas, li tornem a recordar que va dir clarament que no volia que el parc hi sortís perdent i que aquesta posició que defensa ara no és la que defensava abans. Li demanem sincerament que reconsideri la seva posició. Si proposa una alternativa que no afecti el parc en la seva actuació actual, ens tindrà al seu costat. I ho diem amb honestedat i amb lleialtat institucional. No ens rendim, sempre som responsables i quan fem oferiments sempre són de bona fe i per això avui per responsabilitat ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies. Ara el senyor Lluís Martí té 5 minuts per poder respondre a les intervencions que han fet els diversos portaveus. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, d'entrada només fer un esment a la intervenció inicial que s'ha fet des de la portaveu de l'Associació de Veïns. Evidentment és molt legítim que part de la ciutadania, la que puguin representar aquesta plataforma, es mostri dolguda o que no accepti o no vegi correcta la proposta que s'ha fet, tot és respectable. Sí que lamentem en part, aquí en el sentit que comentava el company regidor Barai, alguna de les formes, però bé, cadascú és prou responsable dels seus actes i ja està. En qualsevol cas, a mi el que sí que m'agradaria dir-los, evidentment respectant molt, com deia abans, aquesta legitimitat, és que només espero veure executat aquest projecte perquè se n'adonin que realment representarà una millora per la ciutat, pel barri i que serà indiscutible. En qualsevol cas també voldria tenir unes paraules pels propietaris afectats que evidentment també legítimament pateixen en relació amb els seus drets per tal de salvaguardar-los. Evidentment fan la feina que han de fer per defensar-los, però també entenc que aquesta proposta d'alguna manera el que garanteix és que en el joc de beneficis i càrregues no hi surtin perdent en cap cas. En relació amb el que comentava el company regidor Domínguez, a veure, senzillament, quan parlava del desplaçament del campus, això ja veiem que ara és inviable i que evidentment també retardaria, ja no em faci dir quants anys, la construcció del campus. Això per una banda, però és que per l'altra, ja li dic ara, Girona, la ciutat de Girona vol ser protagonista d'aquest projecte. I no només protagonista, sinó responsable. I un responsable continu, vetllant sempre perquè aquest projecte sigui una realitat i quan sigui una realitat que sempre es vagi maximitzant
realment aquest objectiu, ampliant-lo, millorant-lo de la manera que convingui, ja li diguem ara. En quant a l'oferta de la Generalitat que comentava, després ja hi tornarem amb els del PSC, però vull dir, és fum, no hi ha una oferta. Més enllà d'aquest acord a nivell parlamentari, és que no tenim res més. Hores d'ara encara no ens ha arribat cap proposta per escrit, zero, ni una. No sé si m'explico, així és ridícul. I fixi, senyor Domínguez, i fixin-se tots plegats, que si ara anéssim a fer una modificació que no establís, per exemple, l'àmbit residencial sobre allà on ara hi ha el parc Jordi Mitjana, això comportaria forçosament, perquè s'hauríem canviat l'ordenació, tornar a la casella inicial, tornar a engegar els procediments de planejament urbanístic, és a dir, perdre 1 any i mig, 2 anys en aquesta situació. Per tant, és obvi. Quant a la intervenció del regidor i amic Jaume Barai, simplement només em queda que agrair-li la intervenció i el vot, m'ha semblat molt bé. I en quant a la intervenció de la representant del BSC, la companya regidora Esporrin, a veure, a mi em sap greu que comenci la seva intervenció dient que alguns menteixen i tergiversen, no sé si està pensant en el grup propi o en alguns altres, però evidentment tot aquest show d'aquesta oferta inexistent, si no és tergiversació ja m'explicarà què és. En qualsevol cas, efectes pràctics, més enllà d'aquest fum que diguem, no es perden zones verdes, aquest és un rum-rum que vostès volen fer que corri, però no és així, s'amplien i milloren aquestes zones verdes i milloren pel que fa a la seva ubicació fonamentalment. L'ampliació que pot arribar fins als 4.000 metres quadrats respecte del que hi ha en el planejament vigent, encara s'hi haurien d'afegir uns possibles 4.500 metres quadrats dins l'àmbit del que serà el campus de salut pels espais lliures que generarà el projecte. En qualsevol cas, allò que deien de mentir i tergiversar, jo, si no ho tinc mal entès, encara a hores d'ara soc el regidor d'Urbanisme i de Planejament. A mi ningú de la Generalitat m'ha ofert cap tipus de suport tècnic per fer cap mena de proposta diferent de la que hi ha. Ja li dic ara mateix. Per tant, allò que comentàvem. I en qualsevol cas, aquí hi ha un aspecte que ningú ha comentat, crec que el company regidor Barai sí que l'ha comentat, però que és essencial, l'interès general. Tenim clar quin és l'interès general o no el tenim clar? Perquè si no el tenim clar no cal que parlem de gaire res. El projecte de campus de salut Josep Trueta de Girona i Salt és un exemple claríssim d'interès general. I evidentment moltes vegades aquests projectes d'interès general malauradament afecten privats, poden afectar altres infraestructures que ja hi són en el territori, que són molt respectables, que segur que han tingut un molt bon ús, però aquest projecte, entre cometes, passa per sobre, però l'avantatge d'aquest és que passa per sobre intentant millorar el que ja tenim. I evidentment ara ens pot semblar difícil d'entendre, però jo espero, us ho dic, i no és perquè sigui optimista, intento ser sempre molt pragmàtic, ho veurem. En qualsevol cas, jo crec que aquesta proposta, ja per acabar, és un exemple clar que allò que en podríem dir de tenir compromís, projecte i passar a l'acció. Compromís per què? Perquè és un compromís amb el país, amb Catalunya, perquè és un compromís amb les nostres comarques, les comarques de Girona que tant estimem, i compromís amb la nostra ciutat, que és la ciutat de Girona. I a més, és ganes de respectar aquells compromisos que hem adquirit com a ciutat, com a Ajuntament, amb la Generalitat de Catalunya, amb l'Ajuntament de Salt, amb la Universitat de Girona, i no només amb aquestes administracions tan potents, sinó amb tota aquella xarxa tan important pel dia a dia com són els col·legis professionals, com són les associacions de tot ordre que estan donant suport continu i insistent en aquest projecte perquè sigui una realitat. I no només això, compromís amb tots aquells que ens han fet confiança, perquè fixeu-vos que aquí estem parlant del govern de la ciutat, que representem una ciutadania majoritària en aquesta ciutat i que per tant ens demana que tirem endavant aquest objectiu prioritari que ja constava en els nostres projectes. Parlàvem de compromís, projecte i acció. Projecte. Us prometo que aquest és el millor projecte que podíem aprovar considerant totes les anàlisis que s'han realitzat i considerant tots els recursos que teníem al nostre abast i els informes que s'han emès. És indiscutible i ho podré discutir amb qui faci falta amb tots els arguments que convingui. Tingueu clar que aquest és el millor projecte. I acció, acabo, alcalde, si em permet un moment, acció simplement perquè és ara. El moment és ara. No podem perdre ni un minut en la tramitació i aprovació d'aquest campus de salut Josep Trueta Girona-Salt. Ara és el moment. Si no ho fem ara, les generacions futures ens diran que hem perdut una oportunitat i ens demanaran explicacions. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Martí. Jo només per acabar, ja hem fet aquest debat i abans de procedir a la votació, evidentment me'n volia sumar també a l'agraïment que ja ha fet el senyor Martí, però que crec que és necessari a tot l'equip tècnic de l'àrea d'urbanisme i també a l'equip jurídic que tenim a l'Ajuntament, que han fet una feinada d'anys per poder arribar en el punt que som avui aquí, que sabem que és un pas indispensable per poder construir el futur campus sanitari. Han sigut anys de feina, d'informes, contrainformes i amb les condicions que hi havia, i com bé deia el senyor Martí, fer la millor proposta possible. Algunes de les intervencions que s'han fet avui aquí no han fet referència, diguéssim, al planejament que hi havia anterior que portem ara. No han tingut en compte tot el que ja es preveia en el sector de Can Gibert i de Santa Eugènia en quant a sostre i en quant a afectacions que hi havia al barri. Tot això ho han obviat. I en canvi només s'han fixat en algun element de l'actual proposta de planejament que poden no compartir. Crec que avui el que fem és donar o complir amb allò que aquest Ajuntament es va comprometre el 14 de maig del 2025, és a dir, fa un mes i 5 dies, en presència del president de la Generalitat i 4 conselleries del govern de la Generalitat, també del rector, de l'alcalde de Salt, on aquell dia vam signar un protocol que evidentment diu dues coses importants. Una, que hem de tirar endavant el planejament que hem estat treballant en els últims anys per part de totes les administracions, i l'altra, que a principis del 2026 l'Ajuntament ha d'haver lliurat els terrenys a la Generalitat perquè pugui iniciar tot el tràmit administratiu que ha de fer per licitar l'obra del campus sanitari i de l'Hospital Josep Trueta. És a dir, tan sols d'aquí 6 mesos. Aquestes dues qüestions són molt importants per entendre el debat d'avui. Són molt importants, perquè si s'hi han fixat, els dos grups de l'oposició que no donaran suport al projecte urbanístic que permet el campus sanitari Hospital Josep Trueta, Vox i el PSC, ho han obviat en les seves intervencions. I no és menor que hagin obviat que el president de la Generalitat i el govern de Catalunya van signar un protocol on es deia que això que estem fent avui havia d'anar endavant, i han obviat que hi ha un calendari que obliga l'Ajuntament a cedir els terrenys a principis del 2026. I nosaltres, aquest govern, i en aquest cas també el grup municipal del PP, a qui també vull agrair el suport avui aquí a la proposta, estem compromesos en tot allò que s'ha estat treballant els últims anys. Ho estem. I sí, miri, senyora Esporrin, jo estic disposat a que guanyem o perdi tot perquè es faci el campus sanitari Hospital Josep Trueta. No tinc cap problema. Cap ni un, perquè aquí jo hi soc no perquè guanyem li vagi bé o guanyem li vagi malament. Jo hi soc perquè el futur dels gironins sigui millor, perquè la sanitat pública de Girona millori, perquè la Universitat de Girona millori, perquè les empreses i tots els sectors que volem promoure que s'implantin en aquell sector tirin endavant, perquè l'àrea urbana de Girona no sigui una entelèquia, sinó que tingui un projecte central. Això és el que porta a mi i a tots els regidors de Guanyem a treballar avui aquí amb el que estem treballant. No sé què porta el grup municipal del PSC i la seva militància a treballar per les coses, però el que li puc dir és el que porta a Guanyem i, per tant, m'és completament igual el que passi en Guanyem Girona si puc garantir que aquest govern i aquest Ajuntament és el que ha permès que tiri endavant un projecte que és estratègic pel futur de la ciutat i de la demarcació. No entraré en jutjar que hagi utilitzat el nom de Jordi Vilamitjana avui per intentar argumentar el que estem parlant entre tots i totes, perquè el respecte que li tinc a en Jordi Vilamitjana com a persona i amb la feina que va fer crec que supera qualsevol intervenció que pugui fer qualsevol projecte polític. Avui estem plantejant també una nova centralitat a la ciutat. Durant molts anys hem sentit a dir que aquesta era una ciutat que es mirava només al Malic, que mirava només al Rovell de l'Ou, que pensava només en el Barri Vell, i crec que la proposta que portem avui de planejament és una de les moltes que volem portar perquè aquesta sigui una ciutat de diverses centralitats. I en aquest cas, que Sant Eugeni i Can Gibert del Ter, per cert, que me n'he trobat de veïns molts contraris a la proposta, però me n'he trobat també molts a favor de la proposta, sigui una nova centralitat per la ciutat i per l'àrea urbana. Crec que ja he expressat, i ho ha dit també el senyor Martí, que malauradament més enllà de les 3 línies de l'acord que van signar el PSC i els Comuns,
sense informar tan sols ni l'Ajuntament de Girona, ni l'Ajuntament de Salt, ni la Universitat de Girona, el van signar en seu parlamentària sense ni consultar, ni plantejar què significava tot això, ni si estàvem d'acord o no, ni tan sols preguntar-nos, perquè l'últim contacte havia sigut la signatura del protocol. Des de llavors no hem rebut cap tipus d'informació concreta de com fer, com aplicar aquests milions d'euros. Cap ni una. Quan algú presenta una proposta d'aquest tipus, normalment ho fa perquè té clar com s'ha de fer mantenint els calendaris. 3 setmanes després, l'únic que hem rebut és una resposta a la nostra proposta de reunió on ens diuen que estan d'acord en fer una reunió. Som aquí. La reunió evidentment es farà perquè nosaltres sempre hem sigut i serem a la taula del diàleg per al futur campus, però crec que és important també que els gironins i les gironines sàpiguen tot com ha anat. En definitiva, i acabo, crec que avui és un gran dia per la ciutat, és un gran dia per l'àrea urbana de Girona, és un gran dia per la demarcació, per tota la gent que porta més de 2 dècades treballant perquè el campus de salut pugui ser una realitat i evidentment parlarem tant com faci falta, escoltarem i dialogarem. Saben vostès que ja hem fet 3 taules de treball al voltant del projecte amb veïns i veïnes i col·legis professionals. Ho seguirem fent, ens asseurem amb qui faci falta per definir aquesta proposta, aterrar-la i que sigui encara millor del que hem plantejat. Per tant, ho deixo aquí i passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? S'aprova, per tant, per majoria absoluta amb els vots a favor dels grups municipals. Guanyem Girona integrat per 8 membres, Junts per Catalunya integrat per 6 membres, Esquerra Republicana de Catalunya integrat per 3 membres i Partit Popular integrat per 1 membre, l'abstenció del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya integrat per 8 membres i el vot en contra del grup municipal de Vox integrat per 1 membre, provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Girona número 83 referent al nou campus de salut Josep Trueta. Moltes gràcies i donem per tant per tancat aquest ple.